Barcelona acull una de les comunitats universitàries més grans d'Europa. Els 8 centres de la ciutat compten amb un ampli ventall de graus d'excel·lència reconeguda, que les fan una eina fonamental per a la promoció del talent de base barceloní i pol d'atracció internacional. És el cas de la Salle Tecnova, un projecte d'aproximació entre la universitat i l'empresa. L'emprenedor troba en aquest parc d'innovació, formació, incubació, desenvolupament tecnològic i accés a finançament. Nosaltres el que fem és moltes activitats dintre del nostre campus, dels programes ACLATS, de desenvolupar aquest esperit dintre de l'estudiant, de fer-li entendre que això és una sortida possible i que, per tant, té opcions per treballar aquest projecte emprenedor i que sigui una opció professional. Una política que porta molts beneficis. A la Universitat Pompeu Fabra i la seva unitat d'innovació Business Shuttle també ho saben molt bé. El retorn que com a universitat estem tenint és, per una banda, que subcontracten a recerca a la universitat, per una altra banda, contracten estudiants en pràctiques de la universitat i, a més, estan orgullosos de poder utilitzar el nom de la universitat com a trampolí de les seves empreses. A més, Barcelona té escoles de negoci de gran prestigi, com ESADE o l'IESE, que es troben entre les 25 millors del món. 550 grups de recerca, 210 parcs tecnològics i centres tecnològics i de recerca i 9 instal·lacions científiques. Un dels màxims exponents és el Centre d'Innovació i Tecnologia de la Universitat Politècnica de Catalunya, que treballa per oferir a la indústria solucions tecnològiques integrals i que des del seu inici ha col·laborat amb 900 empreses de tot el món. El que estem fent en aquests moments, el que hem fet amb el CIT, és intentar concentrar aquest talent, aquesta capacitat de resposta en una única unitat per part de donar un millor servei i per part d'oferir un servei integral als problemes que sorgeixin. Però per engegar projectes també cal finançament. Barcelona compta amb 9 xarxes de Business Angels que arriben a invertir 18 milions d'euros en una cinquantena de projectes cada any. Això cal sumar-hi les empreses de capital risc. Aquests inversors aporten el seu capital, però també coneixement i la seva confiança. The first networks of business angels have started here in Barcelona. And Barcelona is also known as a hub for entrepreneurship. And so that's really important that Barcelona can keep this pace in promoting entrepreneurship. Cada vegada ens trobem com a xarxa banc amb més inversors que venen de fora i que tenen ganes d'invertir en empreses aquí a Catalunya. Primer, doncs, perquè l'entorn el considera un entorn favorable i segon, perquè doncs, aquesta concentració d'algunes activitats, com per exemple del mobile, doncs ens focalitza en un àmbit de tecnologia que, barrejada amb gent doncs, que acostumem a ser doncs, més mercaders, més emprenedors, més d'empresa, doncs és un àmbit important.